Bon dia, nois i noies, què tal, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo sóc la Juliana Canet i estic estupendament gaudint d'aquest estiu calorós i com cada 15 dies vinc aquí al canal Dona Llibres per explicar-vos una mica, ja us ho deveu saber de memòria, les meves últimes inquietuds literàries i les meves últimes lectures, les meves últimes aventures relacionades amb els llibres. I avui tenia moltes ganes, especialment, de parlar-vos de les llibreries en si. Tinc ganes de parlar d'això des que els Javis, que no sé si els coneixeu, són uns productors i guionistes de cinema i de sèries espanyols, van fer un house tour, un tour per la seva nova casa, que és una casa gegant, impressionant, que jo no sé si m'agrada o no, però em fa sentir bé. O sigui, el que tinc clar és que jo veient el vídeo on t'explicaven com era la seva nova casa, em sentia bé, em sentia amb calma, em sentia en pau, pensava, tant de bo aquest vídeo durés 15 hores més. També jo tinc aquesta petita afició amb els vídeos de cases, amb els vídeos on t'ensenyen com la gent ha organitzat els seus espais. Però sí, em va encantar el vídeo en si, que no sé si la casa. La casa en si, hi ha coses que, com més em miro el vídeo, més dubto si m'agraden o no, però va generar en mi un punt d'inflexió i va crear unes ganes de fer un vídeo concret, que és el que estic gravant avui, la llibreria que tenen a casa, perquè tenen una prestatgeria i tenen tot un show muntat en aquella casa que és impressionant. O sigui, una prestatgeria gegantina que sembla... O sigui, hi ha prestatgeries Dona Llibres que són molt més petites que això. O sigui, es van tornar completament sonats, tenen una llibreria, una biblioteca gegant a casa. I a més és que tenen una biblioteca en el sentit que tenen una habitació que és només per llibres, que per mi ja és com una cosa completament boja, completament sonada, una realitat on no podré accedir mai, no? Tenir una biblioteca a casa teva. No passa res per no tenir una biblioteca a casa teva, perquè existeixen les biblioteques públiques i perquè existeixen les llibreries. Tu pensa que una llibre és que en el fons també és una mica a casa meva i tinc la meva llibreria, la meva biblioteca particular on hi ha milions i milions de llibres, no? Però és veritat que tenir a casa teva, a la teva propietat, una biblioteca és una cosa forta. I des que vaig veure aquestes imatges de la casa dels Javis amb aquesta biblioteca tan gran, vaig dir, tinc ganes de parlar de prestatgeries, de biblioteques, de llibreries al canal Dona Llibres, perquè crec que és un tema super interessant que es parla molt poc quan parlem de llibres i que per mi també ocupa una gran part de les qüestions sobre literatura i sobre lletres. Com organitzes la teva llibreria? Com la col·loques? Aquí una llibres, per exemple, de vegades han canviat com organitzem les coses, no? Perquè no és fàcil decidir com organitzar tots els llibres que pots arribar a tenir. Jo a casa meva tenia un problema gegantí a l'hora d'organitzar els meus llibres, no sabia mai com fer-ho perquè és que tenia tants llibres i a més és allò de dir, què faig? Organitzo per editorials, organitzo per colors, organitzo per... Jo recordo moltíssim a la meva època de mirar BookTube, aquests vídeos de YouTube que feien, sobretot a l'època 2015-2016, sobre llibres, recordo molt gent que s'ordenava la prestatgeria per colors. Ho trobava jo horrorós, em sembla una horterada tremenda, però també hi ha un punt que a vegades penses, poder, mira, seria el més fàcil. Després a mi em van fer un vídeo des de Núvol, a la revista, explicant una mica com era la meva prestatgeria. I no estic molt orgullosa d'aquell vídeo, fa bastants anys que me'l van fer, la meva llibreria va canviar molt després i ara és molt més gran. I ara que visc a casa dels meus pares, tot aquest tema dels llibres és un caos total i ho tinc tot en caixes tal, però és veritat que d'alguna manera penso, bueno, en aquell moment me'n vaig en sortir, no? Com vaig ordenar-ho com amb les meves obsessions, la literatura catalana en un cantó, era complicat però més o menys crec que me'n vaig acabar sortint. Però és que aquesta obsessió de com ordenar les prestatgeries, quines prestatgeries són les indicades, etc, em persegueix des de que soc nena. Jo quan era nena, cada dia de la meva vida ens llegien els meus pares un conte abans d'anar a dormir. I teníem una prestatgeria gegant plena de contes on jo anava a escollir què llegia i què no. El cas és que quan ja em vaig fer una mica més gran, aquella prestatgeria la vaig ordenar, reordenar i reordenar milions de vegades. Però milions de vegades és milions de vegades. A més vaig crear una petita biblioteca, literalment, que es deia Biblioteca Matilda. A mi em va semblar, segurament gràcies al llibre de Roald Dahl, que aquest era el nom indicat per la meva biblioteca, i vaig fer una cosa que m'obsessionava de la biblioteca pública del meu poble, que era, per començar, tot d'etiquetetes, evidentment, de biblioteca tal, un cello per cada tema del llibre, és a dir, si era un llibre romàntic, un cello amb un cor, si era un llibre d'aventures, un cello amb un cavall, tenia com tot uns codis, tenia un llibre on m'apuntava qui deixava llibres, tenia just a davant posava quina opinió em donava aquell llibre, no? En plan, quina nota li posava, quina no, si era un llibre especial per mi. Ja us dic, el tema de com ordenar els llibres m'ha perseguit tota la vida. Per tant, és normal que quan vaig veure la prestatgeria de Javier Ambrosi jo digués, bueno, això és una autèntica bogeria i ho hem de comentar immediatament perquè és que si no no sé si podré sobreviure. En aquest sentit, quan miro vídeos de cases, que m'encanta fer-ho,
em crida gairebé més l'atenció les cases que no tenen llibres que les que sí que en tenen. És a dir, a mi veure la casa dels Javis i veure aquella prestatgeria gegant em va impactar i em va generar molt interès, però encara em va generar més interès quan vaig veure el 2016 el vídeo de la Dulceida de casa seva i no tenia ni un sol llibre. En aquell moment van sorgir moltíssimes crítiques com de dir ets analfabeta perquè no tens ni un sol llibre, com una cosa gairebé classista i a més absurda, perquè no passa res si no tens ni un llibre a casa teva, en plan a ningú li importa, si tu per lo que sigui consideres que no cal, no cal. A casa meva, per exemple, també hi ha hagut molta filosofia de com menys llibres tinguem millor, perquè en realitat de què serveix tenir una llibreria molt grossa, no? Si ja hi ha una biblioteca que pots anar-hi sempre que vulguis i agafar llibres gratis, tal. Jo no he heretat aquesta mentalitat i el meu somni és tenir una casa amb una llibreria gegant, amb una biblioteca gegant, plena de llibres comprats, que vindré aquí a una llibres a fer gasto i a comprar, perquè realment m'agrada com molt la idea de tenir llibres meus, llibres gastats, que aquesta és l'altra. A mi m'agrada un llibre ben usat. A mi m'agrada agafar... ara, per exemple, estic rellegint L'hora violeta de Montserrat Roig. I a mi m'agrada agafar aquell llibre i que hi hagi no només una primera lectura de la Juliana de 16 anys, que existeix perquè està subratllat, etc, sinó trobar-hi també la Juliana de 20 anys, que vulguis o no, és una Juliana de ja fa 4 anys, de fa 5 anys. És a dir, Julianes diferents que han passat pel llibre, han subratllat coses diferents perquè tenien una perspectiva diversa de la vida. A mi això m'encanta, m'agraden els llibres gastats. No m'agrada, no sóc una puritana en el sentit aquesta gent que li sembla que els llibres han d'estar impol·luts, que els llibres no s'han de fer malbé. Jo hi ha alguna primera edició, algun llibre que tinc molt especial perquè té uns dibuixos, perquè tal, que sí, que prefereixo que es mantinguin tal i com són, però un llibre normal, a mi m'agrada subratllar, jo doblego les pàgines, si es fa malbé per la sorra de la platja perquè és un llibre que m'he endut en un viatge, doncs que es faci malbé i sempre recordaré que és perquè me'n vaig anar de viatge en aquella platja, tal, no sé què. Per tant, m'agrada llibres meus, llibres gastats, i m'agradaria una prestatgeria gegantina. Llavors, tinc molts dubtes, i això és veritat quan penso en la meva prestatgeria somiada, la meva biblioteca somiada de casa meva, en com han de ser els prestatges, no? Perquè, per exemple, aquests prestatges donen llibres així durs, de fusta més aviat forta en el sentit de color, no? Més marró fosc, m'agraden, perquè a més estic una mica en contra, crec, d'aquestes prestatgeries com tan de l'Ikea, tan claretes, aquest gairebé blanc, aquesta fusta tan clareta, crec que estic en contra. De fet, és la fusta que ha fet servir Javier Ambrosio per la seva llibreria, però crec que no m'acaba d'agradar gaire. Blanc, crec que és un no per mi. També crec que depèn molt de la resta de la casa, no? Per això també suposo que dubto tant. Però sí, a més, com ja us he dit, tinc com molts dubtes, o sigui, encara no sé gaire què m'agrada i què no en qüestions de casa i de disseny. Hi ha algunes coses que tinc clar que m'agraden o que em disgusten, però després hi ha moltes coses, però moltes, que penso, m'agraden els sofàs vermells o els odio? No ho sé. Llavors, són coses que encara he de decidir i que suposo que també depèn molt de l'espai del que disposis per organitzar casa teva, i cada cosa que escollis condicionarà la resta. Per tant, el tema color, el tema forma de la prestatgeria encara no ho he decidit gaire. Sí que m'agradaria, diguéssim, que fos molt normativa, no sé si és la paraula, però entén-me, que no sigui com la típica prestatgeria, que és com prestatges més petits, prestatges més alts. No, jo que siguin tots iguals i càpiguen tots els meus llibrets, etc. I sí que m'agrada també, i així ho tenia quan vivia sola, com que hi hagi molts cachivatges, que hi hagi una mica d'aquest disco que t'agrada aquí, que hi hagi aquesta figureta que vas comprar no sé on aquí, que tingui una mica de personalitat, que no siguin només els llibres i està. Això està claríssim. I llavors, la manera en què jo ho vaig organitzar en el seu moment, i que crec que per mi és la més indicada, com us he dit, és com per obsessions, en el sentit de, per exemple, literatura catalana tota en un cantó, perquè en tinc suficient, i llavors dins de literatura catalana sí posar-ho més o menys per ordre alfabètic d'autors. Després sí que hi ha col·leccions que no m'agrada separar. O sigui, si tinc moltíssims llibres de Club Editor que queden tots preciosos així en renglera, doncs així, o d'edicions Periscopi, que també queden tots molt bonics. Els Petits plaers d'edicions Viena són uns llibres que queden preciosos si els poses tots arrengleradets. Què passa? Dintre d'edicions Viena tinc llibres que formen part de literatura catalana. Excepció, perquè és que si no queda tot massa desordenat per mi, no m'agrada, és un caos visual. A mi m'agrada que si tinc una col·lecció molt concreta, Club Victòria, no? M'agrada que estiguin tots allà i per ordre de 1, 2, 3, perquè per això tenen un número, no per ordre alfabètic ni per cap altre ordre. Això sí que no hi hauria negociació possible i hauria de ser així. Després sí que hi hauria tota la part més de llibres infantils, suposo, més de també llibre il·lustrat, llibre més gràfic, també suposo mica d'assaig, tampoc en tinc gaires, però sí, mica d'assaig.
No sé, per mi és un tema interessantíssim. Jo quan vaig a casa d'algú el primer que miro és quins llibres té, quins no té, quina prestatgeria té i com l'organitza. Si m'ho poden explicar encara millor, em posa la pell de gallina. Quan llegeixo i dins del llibre hi ha algú que té una llibreria i t'explica bé com és la llibreria, on té el sofà, com és el sofà on llegeix, com és la llar de foc, si en té, com està... No hi ha res que m'agradi més en aquest món que una bona descripció de com és una llibreria, i no hi ha res que m'agradi més en el món que buscar house tours on vegi llibreries o vegi no llibreries i vídeos directament de tour per la meva prestatgeria. Un vídeo de tour per la meva prestatgeria ho pot ser tot per Juliana Canet. Em podria morir amb un llibre per la meva prestatgeria. Tinc moltes ganes, evidentment, de fer... Tinc 2 vídeos pendents per anar llibres. El primer és quan jo tingui la meva casa, que crec que queda molt, però bueno, quan torni a viure sola, un vídeo de com he organitzat finalment la meva prestatgeria, que jo sé que tothom està pendent, no, però és que a mi m'encantarà fer-lo i jo el disfrutaré. I després jo he fet alguns house tours d'aquí de la llibreria on en el fons també explico què hi ha a cada zona i com estan organitzades les prestatgeries, que són vídeos que us recomano molt, però crec que l'he de tornar a fer, perquè de tant en tant m'agrada actualitzar-lo de nou. Per tant, suposo que en breus tocarà un vídeo de house tour de com és, on el llibre és per dins, com estan organitzades les prestatgeries, prestatgeria tour, que de tant en tant s'ha de fer. Res, nois, noies, gaudiu de l'estiu, llegiu, mireu vídeos de gent que organitza les seves prestatgeries, comenteu-me, sisplau, que m'encanta que em comenteu i saber si vosaltres també esteu obsessionats amb aquesta mena de temes, i res, poca cosa més, una abraçada molt forta i ens veiem d'aquí 15 dies.